Senyores i senyors, benvinguts a l'Estellés Club-Cabaret. De dia, això sembla una llibreria, i n'hi ha clients, intel·lectuals, gent de la cultura i tot això. Però, a la nit... Ai, a la nit. A la nit això és un bar de la prohibició. Sí, n'hi ha llei seca al nostre país, però no d'alcohol, no, sinó de cultura. Però, ací podeu beure cultura, quasibé mamar cultura. Per això venen els poetes, els fantasmes dels poetes. Els convidem a passar amb nosaltres la velada, però els anunciem des d'allà mateix que aquest no és un show apte per a moixos ni beatos, ja que la funció d'aquesta nit està dedicada al gran Vicent Andrés Estellés, un homenatge sense censures ni edulcorants.